Badia Camps practica una pintura intimista. El seu propi tarannà, l'aïllament volgut i la seva visió i concepció de l'art propicien que les seves obres tinguin un contingut ric en sensibilitat. L'harmonia entre el personatge, la llum que l'envolta i l'entorn és una altra de les virtuts de l'artista. Sempre té una lectura literària, perquè en el moment que tens una figura feta et fa pensar en unes idees o et fa pensar en unes altres idees. Llavors, esclar, també depèn dels seus moments. Jo crec que la meva pintura, pues, ja des de la ternura, la soledat, l'angoixa... Bueno, vol dir que d'alguna manera estàs obrint cada vegada més aquest ventall de possibilitats, doncs, que dona l'artista, el fet de tractar, doncs, el ser humà, doncs, introduït dintre d'uns ambients... Sí, després l'artista sempre pinta des de l'emoció. Mira, aquí, per exemple, hi ha un bodegó que a mi és capaç de transmetre una emoció i ganes de pintar-lo, un bodegó simple, un bodegó de coses humils. I bueno, això em provocarà un sentiment diferent de la modela que està capaç d'escriure, que era una senyora gran amb un drama interior impressionant. I a mi el que m'interessava és plasmar aquesta soledat d'aquesta senyora, aquest drama interior que portava ella. Si pinto una nena, per exemple, em comunicarà, pues, un altre tipus de sentiment, em comunicarà ternura. Llavors jo crec que dintre la meva pintura, pues, hi ha d'haver tot tipus d'emocions, des de la ternura, a la solitud, el que té la pintura de figura sempre hi té d'haver una càrrega emocional, perquè és que la pintura per la pintura, llavors un moment que queda molt poca cosa. Llavors, clar, els pintors també es movem per una sèrie d'influències. L'estètica cada dia és més canviant. El que t'agradava fa 50 anys, avui dia, a mi ja no m'agrada. Potser és perquè em faig gran, potser és per l'edat. A mi, per exemple, a mi m'interessa moltíssim el sentiment poètic que té, per exemple, l'Antonio López, o el mateix sentiment que té un Tàpies. Perquè el Tàpies també porta una sèrie d'emoció a la pintura. Hi ha una càrrega emocional. Llavors, clar, dintre de tota la gamma de pintors que hi ha avui, hi ha pintors que, bueno, que són decoratius, que encaixen molt bé amb la decoració moderna, però que és una pintura de pell en fora. Jo després de tants anys de pintar ja em passo de totes aquestes coses. Llavors, a mi, no sé, tinc molta més atenció per tant.
Badia Camps és també un pintor inquiet. Inquiet des del punt de vista d'inconformisme amb els resultats. Sempre busca pujar un graó més. A la fi, la seva obra és la que parla per ell. La seva obra és el reflex d'un treball silenciós i fet amb rigor. La present exposició de la Sala Parés ens mostra la darrera obra executada entre els anys 1988 i 1989.